El 2013 em vaig dedicar a anar casa per casa, fotografiant tots els meus veïns. El que m'interessava molt era veure la gent doncs, en el seu espai. No? Els retrats són retrats de família, de tota la gent que viu a cada casa, i llavors és un retrat on l'espai doncs, és molt identitari, no? té molta importància perquè transmet doncs, una mica quina és la identitat de la família. Tota la feina està feta amb una càmera analògica dels anys 50, una Hasselblad, i en pel·lícula, no? Perquè volia que tingués doncs, aquesta textura a foto clàssica. El maco d'aquest barri és que hi ha una barreja social, econòmica, cultural molt, molt gran. No? Hi ha des de gent que va arribar als anys 30-40 del sud d'Espanya, gent que ve més ara doncs, buscant un altre tipus de coses, no? El contacte amb la natura, però sense perdre doncs, l'estar a prop de Barcelona. No? Llavors tot això clar, es tradueix en una arquitectura molt peculiar, no? Des de doncs, casetes això molt senzilles, tipus xaboles, fins a cases d'arquitecte modernes. Sempre vaig veure el projecte com un llibre, perquè bé, és la manera en què que quedi constància no, del treball. És un projecte que té una vessant sociològica molt, molt gran no, i crec que la manera de que tingui sentit és que perduri, no, que els veïns el puguin tenir a casa seva i que després doncs, els nostres fills, els nostres nets, vegin el barri. És el tipus de projecte que amb els anys guanya molt.